mi tant el futbol platja com el futbol és el meu estil de vida, és el que m'ha fet ser com soc, és tot el que representa per mi, les companyes, la gent que et ve a veure, és una passió i és la meva passió. Soc l'Adriana Manau, tinc 24 anys i soc jugadora de futbol i de futbol platja. Se la lleva Troncas y Barranca. Manau, esta es buena, le puede pegar. ¡De la selección española! ¿Qué hiciste, Manau? ¿De qué planeta viniste, Manau? ¡Vaya partidazo está haciendo! Cada dia són obstacles. Cada dia t'has d'aixecar, has d'estar bé físicament, has d'estar bé mentalment, has d'estar en un estat anímic sempre alt, una exigència màxima. Aleshores, el mínim detall que ja no és el que esperes ja és un obstacle, perquè ja no estàs exigint al màxim o competint al màxim. I al final és el que s'ha de demanar cada dia. Aprendre, disfrutar, passar-m'ho bé, seguir creixent, evolucionant, però jo els diria que facin el que vulguin sempre, que disfrutin, que sentin que quan s'aixequen pel matí diuen va, tinc ganes que arribi a aquest moment. Inscriu-te a Joves en Marxa, un projecte d'orientació laboral i formativa que t'ajudarà a construir el teu futur. Soc jo qui descobreixo el meu futur. Apunta ben alt i fes-te escoltar, perquè som Joves en Marxa. Ajuntament de Llavaneres.